Una altra vegada, i aquesta ha de ser la bona, eh? Amb els terços ja col·locats, acaben de conformar-se el folre, d'aquest 3 de 9 en folre, ja portem un parell d'horetes de dia de castellera, sí que el Pep deia molta llenya, home, sí, hi ha hagut caigudes, però clar, quan veus que la jove fa el 3 de 9 en folre, el 9 de 8 i el 5 de 9 en folre, dius, ostres, em queda primer aquest titular a nosaltres, i ara a veure si el podem afegir també a aquest titular dels xiquets de Tarragona que poguessin completar la tripleta. No seria la primera, per dir-ho així, perquè recordeu que ja han fet un intent desmuntat de 3 de 9 en folre, però vinga, va, a veure si es pot aconseguir. Quarts col·locats, jo crec que ara diran que sí, sonaran les gralles. Sonen les gralles, intent valent dels xiquets de Tarragona, 3 de 9 en folre, quarts col·locats, els quins, que ara tot seguit ja amb l'Històric Kiko, es col·loquen en la seva posició, quins del 3 de 9 en folre dels xiquets de Tarragona, insistint, és el segon intent que fan el dia d'avui, el primer el tenien, el tenien per descarregar.